L'Ajuntament de Terrassa s'adherirà al manifest del Pacte Terrassenc pel Dret a Decidir. Totes les forces, excepte el Partit Popular, hi han votat a favor. Ho han demanat al ple els propis representants del pacte local i així ho contemplava també un dels acords de la proposta de resolució presentada pel Partit Socialista al respecte. És un document fet des de les organitzacions cíviques i com sovint fem les propostes importants a Terrassa, cercant el màxim consens, amb la intenció que s'hi pugui sentir identificats amb el document tots els ciutadans i ciutadanes, entitats i forces polítiques que estiguin d'acord que per sortir de l'actual atzucac polític, tant sobre el futur de Catalunya com la crisi política en general, el que cal és preguntar al poble, a tots els catalans, com volen la Catalunya del proper futur. Tard o d'hora, aquest país ha de votar, amb totes les de la llei, quin ha de ser el seu encaix territorial. Considero que el pacte terrassenc no pressuposa ni el vot a favor ni en contra de res. Simplement vol que s'escolti democràticament la veu del poble català i que cadascú pugui votar en consciència el que li sembli millor pel nostre país. Catalunya no es pot reduir a un sistema de partits i de gent classificada per partits. La realitat és molt més complexa i en el moment actual no tot es simplifica a blanc o negre. El dret a decidir i la celebració de la consulta s'han tractat al ple amb dues mocions diferents i que, malgrat tractar el mateix tema, han estat debatudes per separat. D'una banda, el PSC ha reclamat la celebració d'una consulta legal i acordada. De l'altra, Iniciativa per Catalunya i Convergència i Unió han proposat subscriure allò aprovat al ple del Parlament el passat dia 16 amb una majoria de gairebé dos terços. La proposició de llei per demanar al Congrés el traspàs de la competència per poder convocar un referèndum. És legal demanar-ho, sí, però és que tots sabem que ens diran que no. Escolti, ens hem de permetre aquest viatge? No hi ha una comissió, no hi ha altres maneres? Això és legal si hi ha acord. Si no hi ha acord, no és legal. Tinguem aquesta conversa d'aquí 9 mesos. Veurem que aquest camí ha estat en va. Ha estat en va, diguem-ne, per la consulta, perquè els catalans puguin votar de manera formal i legal. Però potser algú no haurà tret un rèdit electoral o recuperant allò que creia perdut. Condicionar qualsevol iniciativa a tenir un acord previ abans és negar, i a mi em sembla que això és greu, és negar la possibilitat d'iniciativa política i, per tant, negar la política en si mateix. Aquest és el problema. I poden buscar tots els subterfugis que vulguin. Tant Iniciativa com Convergència han criticat l'ambigüitat de la proposta socialista i per aquest motiu s'han abstingut. Tots dos partits han defensat la importància i la legalitat del procés que està vivint el país. Sap què ha passat? Que en aquests moments un 56% de catalans i catalanes dona suport a la independència. Quan un partit polític, quan una societat acredita que l'autonomia ja no és un bon instrument per servir la gent, però que la independència i l'estat propi sí que és un bon instrument per estar al costat dels catalans i les catalanes, no només tenim el dret a reivindicar aquest nou instrument, sinó que tenim l'obligació de reivindicar-lo, de defensar-lo, d'aconseguir-lo, i el volem aconseguir pacíficament, democràticament i construint una amplíssima majoria. Per contra, el Partit Popular ha negat el dret a decidir i no ha volgut debatre cap de les dues propostes per considerar que l'Ajuntament no té competències en aquest tema. S'ha limitat a expressar el seu vot en contra i el seu posicionament. Perquè ens sentim orgullosos de ser catalans i, per tant, espanyols, perquè estem en contra de la independència de Catalunya, perquè estem en contra d'aixecar murs i fronteres entre espanyols, perquè no volem una Catalunya dividida i fracturada socialment, perquè defensem el model territorial de l'Estat de les Autonomies, perquè defensem la Constitució espanyola i, per tant, la indissoluble unitat de la nació espanyola, perquè defensem la Catalunya plural, que no vol trencar amb Espanya, perquè no volem una Catalunya empobrida fora de la Unió Europea, perquè defensem una Catalunya a Espanya i una Espanya amb Catalunya. Finalment, el consistori s'ha posicionat a favor de la celebració de la consulta, però no ha estat possible aconseguir el consens en la forma. PSC i Partit Popular s'han oposat a la proposta de la coalició nacionalista i Iniciativa.
L'Ajuntament reclamarà a la Generalitat la gratuïtat del peatge de la C-16 a l'alçada de les Fonts. En aquesta ocasió, la proposta socialista ha aconseguit l'extensió de Convergència i Unió. Una moció similar aquesta setmana al Parlament de Catalunya s'ha aprovat amb l'oposició de Convergència. Els nacionalistes, tot i mostrar-se partidaris de la supressió del peatge per a la millora de la mobilitat i la competitivitat d'aquest territori, s'han justificat per la delicada situació pressupostària. Efectes negatius nocius des del punt de vista mediambiental. Més durada dels recorreguts, més consum de combustible, més emissions de CO2. Importants increments del nivell de contaminació acústica a l'entorn urbà i interurbà. Criteris econòmics. Ha de saber que, d'alguna manera, aquest encariment de la mobilitat a l'entorn de Terrassa perjudica empreses i ciutadans. Unes bones comunicacions, unes bones infraestructures són fonamentals, i així ho venim reivindicant des del nostre grup, en altres àmbits, pel desenvolupament econòmic i social de Terrassa. Tenim en aquests moments alguns dèficits, algunes mancances, però també és necessari, quan hi ha aquestes bones comunicacions o quan hi ha aquestes bones infraestructures, facilitar l'accés. I en aquest cas, amb el peatge de les Fonts, no es facilita. Això va en contra la competitivitat, d'acord. Això va en contra el medi ambient, d'acord. Però l'alternativa que es considera viable en aquests moments de crisi econòmica i de finances devastades de la Generalitat de Catalunya és fer un peatge tancat. Potser sóc excessivament audaç, però algú que per fer 4 trànsits al dia pagui 80 cèntims... D'altra banda, hi ha proposta d'Iniciativa per Catalunya Verds. Terrassa reclama a la Generalitat que es mantinguin els preus del transport públic de l'any passat i se suprimeixin les pujades del 5% de la T10 i del 8% de la 50-30, els dos títols utilitzats pel 80% dels passatgers. Tot i que els grups han orientat el debat cap a les polítiques de mobilitat més generals, tots han coincidit en l'antiga reivindicació terrassenca que la ciutat s'incorpori a la zona 2 i no a la 3, on es troba ara, per millorar el preu i la competitivitat del transport públic. Amb els vots de Convergència i Unió en contra, l'Ajuntament reclamarà a la Generalitat que garanteixi els recursos humans i materials del Parc de Bombers de Terrassa. Segons Iniciativa per Catalunya Verds, en l'últim any han disminuït el nombre de bombers a la ciutat en no cobrir-se les jubilacions ni els canvis. Els nacionalistes han argumentat que el parc s'adapta a les necessitats de la ciutat i han atribuït algunes mancances a problemes laborals dels bombers. La dotació de bombers professionals al Parc de Terrassa ha anat disminuint per diferents motius, bàsicament per dos: per jubilacions i per trasllats a altres parcs de bombers que no s'han cobert. I aquesta ja no és una situació puntual que es pugui donar un dia, dos dies, tres dies l'any, sinó que hem anat veient com que cada vegada més aquesta situació esdevé la situació habitual. Com tothom sap, les baixes per jubilació no es poden cobrir de moment, ja que no es poden aprovar nous processos selectius. De fet, tot el sector públic es troba sota mínims, donat que cap servei públic disposa del 100% de les seves plantilles. Els episodis de sota mínims produïts en els darrers temps i denunciats pels mateixos sindicats tenen el seu origen en aquesta negativa a realitzar les dites hores extres i també en un augment molt significatiu de les indisposicions sobtades d'una minoria de bombers. Convergència i Unió, que portem dues propostes que sembla més que fan de delegats al govern de la Generalitat que no pas de regidors de Terrassa, amb temes tan crucials com són econòmics i socials pel peatge de les Fonts o de seguretat com és el de bombers. Yo no creo que las horas extras sea una solución, refugiándonos en el tema este. Ahora, no podemos sobrecargar unos profesionales que ya de por sí no solo una carga física, sino una carga psicológica bastante importante a la hora no solo de las intervenciones, sino también de la labor preventiva. D'altra banda, Terrassa demanarà al govern espanyol que acceleri la creació d'un reglament per assegurar l'ordre i la convivència entre estrangers en els centres d'internament d'estrangers, els CIE. Tots els partits, a excepció del PP, ja fa temps han reclamat poder inspeccionar el centre de Zona Franca, fet que no s'ha produït fins aquest dijous al matí. Per això, la majoria de partits acusen l'Estat de posar impediments i retards a la seva demanda. Thank you.
L'Ajuntament de Terrassa demanarà la retirada de l'avantprojecte de la reforma de la llei de l'avortament. La proposta presentada pel Partit Socialista ha rebut el recolzament del seu soci de govern al Consistori, Iniciativa per Catalunya Verds, així com d'alguns representants del grup de Convergència i Unió, que ha donat llibertat de vot als seus regidors en aquest tema. Les tres formacions han coincidit en lamentar el retrocés que pot suposar l'aprovació d'aquests canvis, a més de considerar que no existeixen motius per fer-los i que es tracta únicament d'una qüestió ideològica. Una llei extremadament burocràtica, abocada a posar traves a l'avortament, a dilatar tot el procediment per arribar a les 22 setmanes de la gestació i que ja sigui inviable aquest. Només ens queda demanar el seu vot favorable per tal que aquest avantprojecte mai surti a la llum i que no sigui possible el seu tràmit. Per fer-hi veure al govern central que no es pot legislar per les minories, ni es pot imposar a tot un país un model ideològic, fent de la maternitat una imposició. És evident que no es disposa de cap suport ni polític, ni institucional, ni social. Entenem que el més assenyat és que el Partit Popular retirés aquesta reforma. Això és el que faria qualsevol si volgués fer una lectura del que és la realitat, de que s'han equivocat plantejant aquesta reforma, perquè aquesta reforma no és necessària, no respon a cap demanda ni a cap debat social que s'hagi generat. És una reforma purament ideològica. La societat en la seva majoria es troba còmoda amb l'actual llei i no entenem la imperiosa necessitat d'aquesta reforma que planteja el Partit Popular. No és una reforma que reclami la societat en general. No és una reforma que reclamem especialment les dones. No és una reforma que reclami Catalunya. No és una reforma que reclamin els professionals. No és ni tan sols una reforma que reclami la majoria del Partit Popular pel que estem veient. A què respon, doncs? Respon a una dreta espanyola rància que el que fa, com estem veient en molts àmbits, és un extraordinari retrocés normatiu, social i, sobretot, especialment ideològic. Els quatre regidors del Partit Popular han votat en contra de la proposta i han defensat la mesura impulsada pel seu partit al govern central. El Partit Popular quiere debatir una ley que respete los derechos fundamentales de todos los seres humanos y el más fundamental es el derecho a la vida. Y en este sentido les recuerdo que científicamente es indiscutible que un feto es un ser humano. Y en consecuencia alcanzar el consenso que en su día el PSOE rompió con la ley del 2010, después de 25 años. En segundo lugar, ni la ley del PSOE otorga derechos a las mujeres, ni el actual anteproyecto se lo quita. Els populars han criticat que una vegada més es tracti al ple un tema d'àmbit supramunicipal i per aquest motiu no han volgut entrar en el debat. L'equip de govern ha rebutjat una proposta de resolució de Convergència i Unió i una del Partit Popular. Els nacionalistes han demanat un nou protocol que supervisi la qualitat de l'obra pública des de la seva concepció fins al control de l'execució final. Segons CiU, els problemes amb diverses obres a la ciutat fan necessari millorar els sistemes de control. L'equip de govern ha replicat amb una extensa normativa que en l'actualitat ja regula qualsevol treball que faci l'Ajuntament. Quan sistemàticament hi ha els mateixos errors, sistemàticament, que responen a la mateixa, al mateix plantejament de les obres, que és, diguem-ne, narcotitzar-se per aquest pretès disseny, utilitzant uns materials inapropiats per executar aquella obra, hem de ser capaços de reaccionar. Concretament, els serveis tècnics municipals, que tenen encomandada la gestió i l'execució de l'obra pública, tenen instrumentalitzat un sistema de control i seguiment de les obres, un protocol que garanteix la correcta execució de les obres i, en qualsevol cas, la correcció de possibles eventualitats. D'altra banda, el govern també ha rebutjat una proposta del Partit Popular per desenvolupar una nova aplicació informàtica que facilités la comunicació entre l'Ajuntament i la ciutadania relacionada amb la seguretat. L'equip de govern, que no ha descartat estudiar-ho en un futur, ha dit que Terrassa ja disposa d'innovadors canals per comunicar amb el ciutadà. No únicament és tenir coneixements de números de telèfon d'interès de la nostra ciutat, sinó també rebre
per part de l'Ajuntament, un exercici, jo crec que d'interacció molt interessant entre l'Ajuntament de Terrassa i la ciutadania, rebre qualsevol tipus d'informació rellevant, sigui doncs, tributària, sigui d'emergència, sigui de qualsevol aspecte de la nostra ciutat. Que la població coneix i utilitza aquests canals. I és per això que jo el que li dic, que introduir un nou aplicatiu que en aquestes limitacions que estem parlant, jo crec que el que introduiria seria més confusió i no ens milloraria en la qualitat ni ens, d'alguna manera, donaria més opcions. Finalment, tots els grups municipals s'han posat d'acord en impulsar una candidatura perquè Terrassa sigui ciutat gegantera el 2015. L'Ajuntament de Terrassa pagarà als seus treballadors la part proporcional de la paga extraordinària del mes de desembre de 2012. Així s'ha aprovat en el ple del mes de gener amb el consens de totes les forces polítiques. La paga correspon als serveis prestats durant el període comprès entre l'1 de juny i el 14 de juliol. Aquests 44 dies suposen una partida de gairebé 1 milió d'euros. El pagament es farà efectiu durant el primer trimestre de 2014. I la fórmula jurídica que s'estableix és la fórmula de bestreta, per tant, és a petició voluntària del treballador i aquest és també el motiu per al que de moment no figura en el pressupost municipal. Després de la supressió d'aquesta paga extra anunciada pel govern mitjançant un decret del 15 de juliol de 2012, la mesura dona resposta a diverses sentències favorables interposades pels treballadors que reclamaven cobrar la part proporcional ja meritada.